Bon dia a tothom, gràcies. Gràcies per estar avui aquí en aquesta jornada del Dia Mundial contra el Càncer. També saludem els que esteu connectats per via online. Només dos o tres minuts per dir-vos un parell o tres de coses. La primera és, bé, jo crec que avui val la pena recordar tots els esforços que l'hospital i el campus amb la seva globalitat ha fet en l'any 2021, no? Amb un any també complicat, no? amb un any de la pandèmia que no hem tingut onades tan importants com l'any 20, però sí que hem tingut durant una pressió assistencial mantinguda durant tot l'any 21. I l'hospital ha fet un esforç, l'hospital que vol dir que som tots, no? Des del punt de vista de tots els professionals, i també els comandaments, no?, que els hi toca l'organització i la gestió de totes les activitats, crec que ens hem sortit força bé per poder combinar, donar una bona resposta als malalts que ingressaven amb Covid, que han sigut, com dic, molts mantinguts durant tots els anys, però també totes aquelles altres activitats, i això es veu en els resultats de l'any, en comparació també amb altres centres, a l'esforç que s'ha fet per poder atendre a tots els altres malalties i a tots els altres pacients que han ingressat a l'hospital. I, particularment, també, sent un centre de referència amb el que és el càncer i tot el que representa totes les malalties del càncer, crec que podem estar relativament satisfets, no? I jo us vull agrair a tots vosaltres aquest esforç per mantenir l'activitat i la qualitat que s'ha donat a aquests pacients en un any també molt complicat. No només des del punt de vista posar aquest esforç, aquesta prioritat des del punt de vista assistencial, sinó també hem tingut els esforços, la prioritat per mantenir també la investigació, sobretot tota la investigació que fa referència a assajos clínics, com també això es demostra amb els resultats. Crec que això és de justícia dir-ho, perquè és així, són els resultats que hem mantingut, i això no ha estat fàcil i us ho vull agrair i reconèixer a tots i a totes. També aquest reconeixement als pacients, malgrat això, és evident que, pel que sigui, altres nivells assistencials no han pogut fer aquest esforç o aquests resultats, i és evident que durant l'any 21, ho sabem, no? que hi ha malalts que hauran arribat amb retard, com ho hem vist, no? Amb retard de diagnòstic, i això vol dir que perden oportunitats de tractament, i per tant també des del punt de vista de l'hospital, nosaltres el que hem de fer és el que hem fet, no? I tenir aquest record i aquest acompanyament a les pacients i a les famílies dels pacients que tenen càncer, de que aquí estem per seguir, no?, tenint aquesta prioritat amb aquests malalts des del punt de vista de tota la globalitat de l'atenció. Avui la jornada, clar, la jornada té les dimensions que té i estan molt ben trobats els elements que més avui, les taules que avui vosaltres desenvolupareu, però jo també vull remarcar i ressaltar que, sabeu perfectament, aquí no estan representats tothom el que representa el càncer, perquè el càncer és moltíssims professionals, moltíssimes persones que intervenen en el que és l'assistència i la recerca i la formació amb els malalts amb càncer, des dels que esteu aquí representats, però, per exemple, també l'oncologia radioteràpica, tota la cirurgia, altres especialitats que tenen complicacions, doncs pràcticament és tota la medicina, no? És a dir, neuròlegs, cardiòlegs, nefròlegs, no? Per complicacions del tractament o de la pròpia malaltia. És a dir, que nosaltres som un centre global, integral, holístic del càncer, perquè totes les especialitats, no els que us toca perquè és la vostra especialitat, com és l'oncologia mèdica, l'oncologia radioteràpica, o després la part més de la part de diagnòstic, o tant de diagnòstic de laboratori com a etiopatològica o diagnòstic per la imatge i tal, sinó que estic convençut, i així és, no?, que tenim aquesta cultura d'equips multidisciplinars, de treballar conjuntament, perquè sabem que absolutament, no?, és imprescindible molt coneixement per poder tenir els millors resultats. I em deixo molts oficis i moltes especialitats, per psicooncologia, tota la part, per exemple, del que és la medicina més de prevenció, per suposat, la part de recerca, no?, des de la recerca bàsica, la recerca clínica, la translacional. És a dir, que si suméssim, jo crec que quasi podríem dir que més del 50% dels professionals que treballem
a Vall d'Hebron, i tant a l'hospital com en el campus estem en algun moment dedicats a aquesta malaltia o a aquestes malalties. I això ens ho creiem i això ho hem de seguir potenciant perquè és el que les principals malalties que tenen la societat, i així seguirà sent, i aquesta direcció contribueix amb el que pot, no? a seguir prioritzant anar sempre buscant l'excel·lència, no? L'excel·lència tant amb l'assistència com amb la recerca, com amb la formació, i també posant l'interès en el que és la millor gestió i la millor organització assistencial perquè això pugui ser així. Res més, no m'allargo més, només, bueno, sí, per acabar, felicitar els que han participat més, perquè aquesta jornada, que és una jornada que no és molt extensa, però crec que Vall d'Hebron tenia que fer un dia com avui aquesta petita jornada, i més que res com a homenatge, com dic, també als nostres pacients, a aquestes famílies i sobretot el record d'aquells que a l'any 21 doncs no han pogut superar la seva malaltia malgrat tots els nostres esforços. Gràcies als que heu pogut organitzar aquesta jornada i que heu de passar un bon dia. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, doctor Salazar. Ara és el meu plaer introduir a la persona la metgessa que s'ha convidat a fer la conferència inaugural de la jornada d'avui, i és la doctora Enriqueta Felip. La doctora Enriqueta Felip en aquests moments és la cap de secció de tumors toràcics i tumors de cap i coll del Servei d'Oncologia de l'Hospital de la Vall d'Hebron, i també és la cap d'unitat de tumors toràcics i de cap i coll en l'Institut de Recerca en el BIO. Ella és llicenciada en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona, doctora en Medicina per la mateixa universitat, i també té un màster executiu en Direcció d'Organitzacions Sanitàries per la Universitat ESADE. Ha estat professora associada de la Universitat Autònoma de Barcelona des de l'any 2010 fins a l'any 2019, i des de l'any 2019 és professora titular de Medicina de la Universitat de Vic Central de Catalunya. Ella actualment, a més, és la presidenta de la Societat Espanyola d'Oncologia Mèdica, la societat que aglutina tots els professionals d'oncologia mèdica en el nostre país, i ha tingut sempre papers de rellevància en moltes organitzacions internacionals com la Societat Americana, l'ASCO, la Societat Europea, l'ESMO, la Societat Internacional per l'Estudi del Càncer de Pulmó, l'AESALC, entre altres, no? I, de fet, amb la seva participació en aquestes organitzacions sempre ha estat galardonada amb premis. Va rebre el primer premi que es va fer per la Societat Europea d'Oncologia Mèdica per la promoció de l'activitat de les metgesses, de les dones, en el camp de l'oncologia. Això va ser l'any 2015. I, a part d'això, a nivell més proper al nostre, també ha rebut reconeixements amb premis que són de rellevància, no? Com, per exemple, el Premi de l'Excel·lència Mèdica pel Col·legi de Metges l'any 2012, i el Premi de l'Associació d'Empresàries Directives i Professionals, la FUNDE, en l'any 2009 per la seva trajectòria i per la recerca investigadora. Per últim, dins de l'hospital, dins de les seves tasques, doncs per fer que el càncer, el tractament del càncer, el diagnòstic, la prevenció del càncer estigui cada vegada més ben posicionada a nivell nacional i a nivell internacional, ella és la presidenta de la Comissió Oncològica d'aquest hospital i membre de la Comissió de Recerca Clínica de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. Per últim, a nivell científic, doncs és autora de més de 200 articles que han sigut molt importants, especialment en el tractament del càncer de pulmó, i des de l'any 2018 fins ara ha estat reconeguda com una de les investigadores més citades a nivell mundial per la plataforma Clarivate. Per tant, és el meu plaer introduir-la amb ella, que ens farà aquesta xerrada magistral. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, jo vull agrair, Josep, gràcies per totes les teves paraules, però també per tota la teva visió, per tota la teva intel·ligència, esforç i per tot el teu suport sempre.
Bueno, a més, bueno, jo la veritat és que vaig estudiar aquí a Vall d'Hebron, no? A la unitat docent, amb el doctor Tabernero. Després, la veritat és que he tingut tota la meva carrera professional aquí, no? I bueno, la veritat és que és un plaer, com ha comentat, compartir, com ha comentat el doctor Salazar, compartir tot el canvi, no?, que hi ha hagut amb el maneig del càncer, no?, amb els fantàstics professionals. Avui és el dia, jornada del Dia Mundial contra el Càncer, no? I volia comentar alguns punts, no? El càncer no és una malaltia única, engloba més de 200 malalties diferents, no? I a nivell de números, no? Cada any es diagnostiquen a Europa més de 2,5 milions de persones. I s'espera que aquest nombre augmenti, d'acord? Ràpidament, degut a que la població està envellint, els estils de vida poc saludables i també les condicions ambientals. Hi ha uns càlculs que ens diuen que si no fem res, d'aquí 12 anys el càncer augmentarà un 25%. I ha comentat el doctor Adonero, en aquests moments soc la presidenta de la Societat Espanyola d'Oncologia Mèdica i cada any, i ho vam fer el dia 1 de febrer, vam presentar dades que són estimacions, és un treball de Redecan, que és la red de registres d'Espanya, que la lidera el doctor Jaume Galceran de Tarragona, i són les estimacions dels nous casos de càncer a Espanya. I una miqueta per posar la magnitud, es calcula que l'any 2022 es diagnosticaran a Espanya 280.000 nous casos de càncer, 160.000 casos nous amb homes i 120.000 casos nous amb dones, no? I això no té, l'efecte Covid no el contempla, això ho sabrem d'aquí 2 o 3 anys, però realment són xifres, pues, molt, molt clares, no? I quan mirem una mica els càncers més incidents, no? Podem veure, per exemple, a Europa, els tumors més incidents al món són el càncer de mama i el càncer de pulmó. Quan estem mirant a Espanya, els càncers més freqüentment diagnosticats i que esperem que es diagnostiquin aquest any, el 2022, és el tumor de colon i recte, 43.000 nous casos, seguit del càncer de mama, 34.000 nous casos, i el càncer de pulmó, 31.000 nous casos aquest any, no? I si mirem, no?, per sexes, no?, podem veure que en homes, no?, el tumor que té més freqüència, el més incident, és el càncer de pròstata a Espanya, seguit del càncer de colorecte, seguit del càncer de pulmó i, per últim, el de bufeta. I en dones, els càncers més freqüents durant el 2022 seran el càncer de mama, seguit del colon i recte i seguit del pulmó. El càncer de pulmó està ja a la tercera d'incidència, no?, amb dones. Això és algo que fa uns anys era la quarta, no? Sabeu que aquesta situació és degut a que la dona en aquests moments, pues, realment es va integrar d'una forma clara a l'hàbit tabàquic. Hi ha una mica la dada que potser és diferent del que veiem al món, la incidència del càncer colorectal, no? A Espanya ha augmentat un 4% d'incidència en els darrers 5 anys, no? Això comentant amb el doctor Tabernero, és possible que sigui també pels programes de cribatge, detecció precoç, no? I el que veiem també és que no hi ha diferències, la mortalitat no ha empitjorat, no? I això també és degut tant al diagnòstic precoç com als tractaments efectius. Quan mirem la mortalitat, el càncer de pulmó és la primera causa de mort per càncer i el que veiem a Espanya és que s'espera a l'any 2020, això són dades d'estimació del 2020, 112.000 morts per càncer, no? Per tant, hi ha molta feina per fer. Però també podem dir que la supervivència dels pacients s'ha duplicat en els últims 40 anys, això és clar. I també podem dir que per aquells pacients diagnosticats entre l'any 2008 i el 2013, la possibilitat de sobreviure 5 anys, vale, és del 55% entre els homes i del 62% de les dones. Per tant, dades de supervivència 5 anys que van millorant paulatinament i clarament, d'acord, però molta feina a fer encara. Globalment, quan mirem les causes de mort a Espanya, i això són dades reals, són dades no estimacions de l'Institut Nacional d'Estadística, podem dir que l'any 2020 el càncer va ser la segona causa de mort en global per darrere de les malalties cardiovasculars. Si mirem en homes, el càncer és la primera causa de mort, seguit de les malalties cardiovasculars
I tercer, les malalties infeccioses, i en aquest any es té en compte el Covid, d'acord? I amb dones, la primera causa de mort global serien les malalties cardiovasculars, seguides dels tumors, i tercer, les infeccions, també tenint en compte el Covid. Però lògicament doncs hem de seguir millorant, no? I una mica amb aquestes possibles, no?, noves línies que estem treballant tots, doncs la Unió Europea va decidir l'any 2019, no?, treballar amb aspectes que realment canviessin la vida dels ciutadans, no?, que tinguessin una influència real en les seves vides, no?, i van dissenyar el que es diu les missions, no?, i tenim la missió del canvi climàtic, de les ciutats sostenibles, de l'alimentació i dels mars i dels oceans. I hi ha una missió que és la missió del càncer. I aquesta missió del càncer el que planteja és salvar l'any 2030 3 milions de vides. Però important no viure només més, sinó també viure bé. I comenta treballar amb 5 aspectes, d'acord? Una, entendre el càncer, no? Previndre el que es pot prevenir. Lògicament, el millor abordatge pels pacients des de la prevenció, cribatge, el tractament. La qualitat de vida, fonamental, no? I també assegurar un accés d'excel·lència i amb equitat. I, bueno, una mica sí que és veritat que aquestes recomanacions crec que són molt importants i m'agradaria potser reflexionar sobre algunes d'elles perquè ho estem fent aquí al campus, no?, i una miqueta per veure les línies que tenim que fer, no? Comenta, no?, és el doctor Lucas Moreno, hem de posar un focus també a tot el que són les malalties dels nens, no?, pediàtriques, no?, dels adolescents, no? I, com no, s'ha de potenciar, s'ha de desenvolupar la medicina de precisió. Hem d'entendre el càncer, no? Està clar, el càncer és complex, no? Hem d'entendre el càncer, el paper dels factors determinants és important entendre-ho, no només pel tractament, sinó també per previndre-ho, no? Per tant, investigació bàsica, fonamental. Prevenir allò que és prevenible, està clar, no? Tenim una gran feina de prevenció encara. Amb dates també d'ara, sabem que un terç de les morts per càncer es deuen a 5 factors de risc evitables. Tabac, les infeccions, no?, virus, el papiloma i també les hepatitis, l'alcohol, el sedentarisme i les dietes inadequades amb insuficient fruita i verdura. El tabac. El tabac és el responsable del 33% dels tumors, d'acord? I de fins a un 22% de les morts per càncer. I encara que intentem comunicar, doncs a Catalunya, a Espanya, encara hi ha un 20% de població de 15 anys o més que fuma a diari, no? Per tant, també tindrem que treballar en comunicar això a les escoles d'una forma clara i potser potser necessitem noves tecnologies per erradicar el càncer de la nostra societat, no? Hi ha altres factors importants, les radiacions ultravioletes, no? Sabem també que estan associades a un risc de càncer de pell i després l'edat, És evident, i aquestes són les estadístiques, jo crec, també rellevants, que un home de 80 anys té un 41% de possibilitats de tenir un càncer, una dona de 80 anys té un 28% de possibilitats de tenir un càncer. Garantir un accés equitatiu, no? I una de les coses que planteja també a Europa és establir una xarxa d'infraestructures integrals contra el càncer, no?, dins i entre tots els estats membres. I aquí vull comentar, no?, un projecte de tots, que és l'acreditació OECI que estem fent aquest any, no?, amb el suport, lògicament, no? I, bueno, doncs aquesta acreditació és, com sabeu, un mètode d'avaluació externa que verifica que l'organització com a organització compleix un conjunt d'estàndards quantitatius i qualitatius d'atenció multidisciplinar, vale?, i també de recerca, no? I això realment bueno, ens pot permetre, no?, en el futur estar integrats en una comunitat, no?, de centres líders, no?, en aquest camp i, des de luego, trobar oportunitats, no?, posicionant-se pel futur per tenir o seguir tenint accés a la investigació, a la prevenció i a noves estratègies. I, lògicament, s'analitzen globalment, el que comentava el doctor Salazar, totes les persones implicades en el maneig del càncer, no? Des de l'estratègia i lideratge, els sistemes de qualitat,
la gestió multidisciplinar, les vies clíniques, els comitès de tumors. Aquest hospital té més de 30 comitès de tumors. Prevenció, detecció precoç, els programes de diagnòstic ràpids, no? Liderats per les gestores de casos, el Consell Genètic, sobretot focalitzat en la informació, participació, drets i educació del pacient, però també recerca, no? El bio, el vir, no? I la docència i la formació contínua, no? Amb, doncs, la formació de residents i la universitat, no? I tot això amb un esperit de millora, no? D'avaluació i millora, tant amb el que és l'experiència dels pacients com també amb els indicadors. Perquè, ho hem comentat, la qualitat de vida de tots els pacients és fonamental, no? I per tant, i és així, no? Hem d'assegurar, i ho tenim assegurat, l'atenció pal·liativa, no? I aquí tenim grups molt importants en aquest sentit, i també doncs, tot el que és la col·laboració, per exemple, amb els metges del PADES, no? El suport psicològic és fonamental, no només pels pacients, sinó també per les famílies, no? I un tema que, bueno, que hem començat a treballar, però crec que és molt important, que és l'atenció integral als llargs supervivents, no? Hem parlat, hi ha moltes persones que estan bé després d'uns anys, però que potser el tumor els ha pogut representar algunes repercussions. Aquestes persones tenen que tornar a la seva vida laboral, a la seva vida social, i a més hem de ser capaços d'atendre'ls d'una forma clara, individualitzada, i dissenyar bé tot el que són els circuits. Utilitzar el diagnòstic i el tractament, no? Hem parlat, els programes de cribat són essencials, no? Tenir accés als programes de cribat. El diagnòstic precoç, no? Hem comentat aquests dies, no? Que el Covid probablement col·lapsa la medicina primària, no? I això realment és un repte que tenim que treballar entre tots. I també tenir tractaments, no? Tractaments, bueno, el menys invasius possibles, no? Toracoscòpies, laparoscòpies, la cirurgia robòtica, les tècniques de radioteràpia més innovadores, no? Hem de treballar, no? Per adaptar el tractament a les necessitats de les persones, no? Pediatria, no? També la gent gran, estem en col·laboració i treballant molt, no? Amb la oncogeriatria, no? Tenim un grup de pacients pues, que tenen pues, més de 70 anys, no? I una cosa que jo penso que a Vall d'Hebron, no, al campus, hem sigut innovadors, que és la implementació de la medicina de precisió. I això el que representa és marcadors moleculars amb tumors concrets, no, i poder donar el tractament individualitzat en funció d'aquells biomarcadors, no, a cada persona, no, el que diríem la personalització del tractament. I des de luego, i això és clar amb totes les recomanacions, l'accés a estudis clínics és, la veritat, una riquesa i algo important que aquests centres integrals de càncer tenen que poder oferir. Bueno, la medicina de precisió probablement ens canviarà, tindrem que veure les coses diferents, tindrem que integrar registres, dades de vida real, no? Intel·ligència artificial. Realment segur que aquí tenim que treballar també tots junts amb altres actors, no? Vull dir que serà una cosa important en els propers anys. I bueno, una mica per ja anar acabant, no? O sigui, la medicina de precisió en oncologia és algo que es feia en aquest hospital, hi ha molts tumors, vull dir, donar el tractament adequat en funció del biomarcador. Això és una realitat en tumors, com pot ser el càncer de colon, el càncer de mama, el melanoma i molts tumors. Però bueno, jo parlaré de càncer de pulmó, que és el que em dedico, i és veritat que en els últims anys hi ha hagut un gran avanç d'això, no? I sabem que en carcinomes no microcític de pulmó, els no escamosos, trobem una sèrie d'alteracions moleculars que, a més, les veiem sobretot en persones no fumadores i que aquestes alteracions moleculars són mútuament excloents. I que si tenim una d'aquestes alteracions moleculars, podem donar un tractament dirigit. Bueno, realment, l'accés a aquests biomarcadors no era clar, no és clar a ningú lloc d'Espanya, però realment penso que ha sigut molt important una iniciativa, no? Una iniciativa del Servei Català de la Salut, que ha sigut el desplegament del programa d'oncologia de precisió a Catalunya i que té un comitè científic, doncs que el president és el doctor Tabernero. I realment amb això hem aconseguit que tots els ciutadans, no? A nivell de Catalunya puguin fer-se les determinacions d'NGS, lògicament hi ha laboratoris de referència d'anatomia patològica i, com no pot ser d'una altra manera, doncs també el Servei d'Anatomia Patològica del nostre hospital i el doctor Ramon y Cajal són referència per rebre aquestes mostres i per poder fer aquesta determinació molecular.
I, a més, bueno, realment hem començat a treballar ja no només aquí, sinó que fem els comitès de tumors moleculars, vale? I això ho fem els divendres a les 8, avui, com tots els divendres l'hem tingut, i no és només amb Vall d'Hebron, sinó que estem també doncs, amb l'Hospital de Manresa i amb l'Hospital de Lleida, no? I allà discutim, tots els casos, no?, més difícils, no?, pensem també què vol dir aquella alteració molecular, ho discutim conjuntament i també, si no hi ha un tractament clar, busquem possibilitats d'estudis clínics per a aquests pacients. Per tant, avui és el Dia Mundial del Càncer i bueno, jo volia dir que hem de seguir treballant segur, no? I alguns dels punts que penso que he comentat i que són molt importants, hem de treballar en prevenció, amb accés a segur a cribat, a consell genètic, a diagnòstic precoç, i hem de tenir un ull allà per una miqueta la situació de la primària. És important treballar, no?, amb infraestructures integrals contra el càncer, que tenen que veure també doncs, tothom, però també la investigació i també la docència, no?, i des de luego la medicina de precisió, no? Jo doncs, bueno, volia acabar, no?, agraint al Servei d'Oncologia, a tots els professionals, no?, i el doctor Tabernero, per tota la il·lusió i per tot el treball constant, no?, també a tots els excel·lents professionals del campus. Per mi ha sigut, és un plaer, no?, treballar aquí des de luego, no?, i per suposat doncs, als pacients, no?, perquè ens inspiren i ens ensenyen cada dia. Gràcies. Anem amb el diagnòstic i el tractament del càncer, posats en perspectiva. També posa la feina que fem des d'aquest hospital, l'Hospital de la Vall d'Hebron i el campus, en totes les institucions que s'han bolcat i que s'han dedicat precisament a que el càncer estigui a l'agenda i sigui una de les àrees prioritàries als estàndards de salut en el nostre entorn. No? I el fet de que el campus hospitalari de Vall d'Hebron ha apostat per ser el primer centre que té l'acreditació UEFI, una acreditació que està en altres centres de referència a nivell europeu, ens dona molta satisfacció. No? Aquesta taula que farem ara està precisament dirigida a un dels aspectes que comentava la doctora Felip, no? Que és la implementació del programa de medicina de precisió en el nostre entorn, i jo crec que això és un fet molt important que perseguíem des de societats científiques, tant la CEON com la CEAP, la Societat Espanyola d'Anatomia Patològica, que s'implementés, i Catalunya, com moltes altres vegades, ha sigut la primera comunitat en la qual això s'ha implementat a nivell de tot el territori per fer accessible i equitatiu el que els malalts puguin tindre un diagnòstic molecular del càncer que inclueixi un nombre important de gens, perquè aquest és el futur, precisament, d'aquesta medicina de precisió. I tenim la gran sort en aquesta taula doncs, que m'acompanyen dos professionals i un malalt, i crec que és molt important, a més, que veiem aquesta perspectiva de la medicina de precisió de molts angles. No? En primer lloc, doncs, el doctor Lucas Moreno, que és el cap de servei de oncologia i hematologia pediàtrica, i a part d'això també és cap de grup de la VIR, de tota la recerca en oncologia pediàtrica i de la infància. Benvingut i moltes gràcies. A més, ell és un exemple clar de l'habilitat que ha tingut Vall d'Hebron d'incorporar professionals nascuts en altres llocs, que han fet estades fora. El segon és el professor Santiago Ramón y Cajal, cap de servei d'anatomia patològica de l'Hospital de la Vall d'Hebron i també cap de grup de recerca en patologia molecular translacional a la VIR. I també un altre exemple de la diversitat que tenim a Vall d'Hebron. Ell és nascut a Saragossa, però va fer molta de la seva formació i ja direcció a Madrid i vam tindre la sort de poder-lo incorporar a l'Hospital de la Vall d'Hebron. I per últim, i a mi em fa molta il·lusió doncs, que introduï el quart membre de la taula, que és un malalt, el Juan García Vicente,
És un malalt tractat en l'Hospital de la Vall d'Hebron i que, a més, doncs, ell ha vist el que és la medicina de precisió i ens donarà, lògicament, les seves reflexions del que suposa això respecte i les seves vivències, que és el més important, com es viu un tractament i com es viu un tractament basat en medicina de precisió. Això és una sessió oberta. Jo ara faré preguntes, tindrem un col·loqui amb els ponents, però el que voldríem és que sortissin preguntes de l'audiència, tant de la que tenim aquí com de la que tenim en streaming. O sigui que animo a tothom que pugui fer les preguntes que siguin necessàries. Bé, comencem amb la primera pregunta. Si de cas la faré primer al doctor Ramon y Cajal, Santiago. Crec que és molt important saber, per un patòleg, què suposa la medicina de precisió. Bueno, primero, muchas gracias para mí estar aquí en mi casa, ¿no? En el Valle de Hebrón, y hablando de medicina de precisión, pues es todo un privilegio, ¿no? O sea, yo, nosotros los patólogos, y yo creo que en general casi todos los especialistas en el mundo, hay que entender la medicina de precisión, la entendemos no solamente como el estudio de un biomarcador, sino con tres pilares fundamentales. Primero, es una medicina que tiene que basarse en un diagnóstico anatomatológico correcto, especialmente en todo, pero especialmente en tumores, dada la enorme heterogeneidad que hay de tipos diferentes. En segundo lugar, tiene que basarse también en un estudio de extensión claro y de diagnóstico precoz. Importante ahí la importancia de los radiólogos y medicina nuclear, también hay que contemplarla. Y en tercer lugar, la pata de los biomarcadores, que es normalmente lo único que se habla cuando se comenta la medicina de precisión. Entonces, nosotros, ¿cómo estamos intentando implementar esta medicina de precisión? Aquí ya, ahora en Cataluña y en el Valle de Hebrón, como ya habéis comentado anteriormente. Pues el primer pilar, que como digo, es muy importante para que no haya errores diagnósticos y tratar aquello que realmente es el tipo de tumor que tiene el paciente, estamos haciendo la digitalización, es decir, una patología digital que ya nos va a permitir, tiene muchísimas ventajas, entre otras, el poder cuantificar los biomarcadores con algoritmos de una forma mucho más objetiva. Y otra muy importante es el compartir, ¿no?, los diagnósticos con los grandes expertos que hay en este caso en Cataluña. Con lo cual es muy importante trabajar en red con los mejores expertos para llegar a este primer punto, que es el mejor diagnóstico posible. Y en relación con los biomarcadores, yo ya los he explicado anteriormente, ¿no? La directriz del CAD Salud, que es pionera mundial, pues estamos implementando ya la tecnología NGS, es decir, detectar decenas de alteraciones genéticas concomitantemente. Y para ello también es muy importante contextualizar este estudio de NGS en qué tipo de tumor estamos hablando. Por esto es importante la participación del patólogo conjuntamente con los biólogos moleculares, los oncólogos, etcétera. Este comité que comentaba antes la doctora Felipe, que es básico. Muchas gracias. Ya, ahora me agradaría donar la palabra al nuestro convidado, al Juan García Vicente, porque ella ha viscut de primera mà lo que es la medicina de la precisión amb la seva malaltia. Abans m'has estat comentant que és una persona que fa esport, potser ara fa més esport inclús que abans, o sigui que realment ens agradaria molt que ens diguessis les teves vivències de la malaltia, el fet que el diagnosticar un subgrup molt concret de la teva malaltia ha representat amb el tractament i com això t'ha interferit amb la teva vida diària. Hola. Abans ho parlàvem. Clar, jo he tingut la sort de ho vam detectar i llavors no vaig fer quimioteràpia. És a dir, el primer dia jo el que faig és prendre la pastilla, llavors la meva salut, per mi, tinc càncer, però la meva salut és bona. Jo em trobo bé, faig esports. Sí que igual abans feia més un esport de cardio i ara me'l controlo més, però em trobo bé. Em trobo molt bé. S'ha de quedar per aquí. Perfecte. Lucas, es muy importante, además en la población pediátrica, ¿no?, por cuando y en la infancia aparece esta enfermedad. ¿Qué te parece a ti que ha representado el incluir la medicina de precisión en la cartera de servicios? Y si esto ha dado opciones a hacer todavía más investigación puntera en el campo de los tumores pediátricos. Pues sí, este año desde luego que es un año de muchos logros para el cáncer pediátrico en Vall d'Hebron, en Cataluña y globalmente.
Nosotros, a pesar de que tengamos buenas cifras de supervivencia, todavía semana tras semana tenemos pacientes que fallecen, tenemos pacientes que padecen secuelas graves de los tratamientos, y por eso no cejamos en esa lucha para incorporar estos tratamientos innovadores. Este programa de CatSalud por primera vez nos permite que todos los niños, todas las niñas, todos los adolescentes con un tumor, con una leucemia, pueden tener acceso a la secuenciación molecular. No es un programa de investigación, es su día a día. Eso es un cambio, es un cambio de paradigma el que estamos, el privilegio de poder acceder a esta prestación, pero además nos abre la puerta a continuar nuestros programas de investigación para ir más allá. Cuando los pacientes recaen, necesitan opciones de tratamiento en ensayos clínicos, podemos hacer las técnicas de secuenciación más avanzadas. Estamos avanzando en implementar la medicina personalizada, que se extienda por toda España para que pase lo mismo que está pasando aquí. Y también tenemos la suerte de que cuando fallan las alternativas tenemos muchas opciones en ensayos clínicos. Tenemos muchos ensayos fase 1 y fase 2 para ofrecer a estos pacientes, y además tenemos el privilegio de trabajar con los compañeros de bio, porque muchos ensayos de adultos ahora se bajan de edad y podemos incluir los adolescentes e incluso niños en estos ensayos de adultos. Eso nos da acceso a muchísimos más nuevos tratamientos de lo que teníamos hace 5 o 10 años. Así que es un mensaje optimista, porque precisamente este año hemos avanzado muchos de estos logros para que estén en el día a día de los pacientes, pero de no cejar en el trabajo, porque queda mucho, mucho por hacer. Gracias, Lucas. Això que diu el Lucas és molt important, el doctor Moreno, perquè hem transicionat molt en com tractem les malalties, no? No solament ja amb el concepte que ell comentava de que podem tractar malalts adults i malalts amb tumors pediàtrics amb un mateix estudi dedicat a una alteració molecular determinada. Això clàssicament no era així, tractàvem els malalts per l'edat que teníem, per la malaltia que tenien, per la malaltia entenent la localització de la malaltia, la localització anatòmica. Avui en dia ja hi ha molts estudis que ens fan avançar en aquest camp de la medicina de precisió, en què realment tractem els malalts basats en l'alteració que tenen, independentment de l'edat que tinguin, independentment d'on estigui la localització del tumor. I potser, continuant amb el que deia també el doctor Ramón y Cajal, donem algunes dades més de la medicina de precisió per entendre això, no? Abans, especialment en aquest hospital, en què hi havia un servei d'anatomia patològica que feia molta recerca, i nosaltres també des de la VIR i des del BIO ja fèiem tècniques de seqüenciació, però això no era la rutina que es feia en altres hospitals. En altres hospitals el que es feia normalment era analitzar cada marcador, possible marcador d'una malaltia, un darrere de l'altre. Això tenia molts inconvenients, no? El primer, que es consumia molt temps, no? Perquè després d'un marcador es feia un altre i un altre. I el segon és que el teixit, la quantitat de material que tenim d'una biòpsia tumoral, normalment és molt petita. I moltes vegades ens passava que no teníem suficient material per anar fent totes les determinacions. Avui en dia, amb la revolució de la seqüenciació, doncs ha fet que amb una mostra molt petita podem mirar molts gens a la vegada, fins a 500 gens seleccionats per cada tipus de malaltia, no? I això que nosaltres fèiem aquí, d'una manera més experimental, amb dedicació focalitzada en la recerca, és el que el CatSalut i el Pla Director d'Oncologia han fet que es pugui extendre a tots els malalts de Catalunya amb centres de referència. Hi ha centres de referència per els tumors sòlids de l'adult, pels tumors hematològics, pels tumors pediàtrics, i l'últim gran grup és el que correspon als tumors hereditaris, no? Les persones que tenen risc de patir un càncer perquè hi ha una agregació familiar, per avaluar si hi ha algun gen que sigui transmissible o no. Bé, això es va instaurar a finals de juny, i a l'acabar l'any, a l'acabar l'any 2021, doncs s'han hagut més de 2.400 determinacions de diferents malalts amb aquests programes de medicina de precisió a tota Catalunya, amb aquests centres de referència. I això és una curva que està creixent ràpidament. Torno a repetir, és la primera comunitat autònoma, Catalunya, que això ho ha posat a la cartera de serveis. I ara hi ha altres comunitats, també, com deia el doctor Ramón y Cajal i el doctor Moreno, que ho estan avaluant. Vull dir que farem que això sigui extensible el més ràpidament possible a la resta de comunitats, sempre que això ho vulguin fer-ho, no? Jo crec que això demostra, no?, el que
moltes vegades doncs, Vall d'Hebron ha fet, no? Innovar molt abans que altres centres, perquè les coses que pensem que tant a nivell diagnòstic com a nivell tractament, a nivell terapèutic, es puguin introduir ràpidament com una rutina, quan aquí he començat amb àrees d'investigació. A mi m'agradaria, ja que contamos contigo, Lucas, que has estado en varios entornos, ¿no? Y después tú, Santiago, y segur que el Juan també ens pot explicar una mica la seva visió, a lo millor, en altres entorns. ¿Cómo ves, ¿no? el aspecto que hemos hecho de innovación dirigida desde aquí para potenciar esta medicina de precisión? Sí, yo creo que como decía, es un privilegio para los que han estado aquí toda su carrera, pero para los que venimos de fuera y hemos pasado por muchos sitios, es un privilegio estar en este campus que es tan enriquecedor y especialmente trabajando en el área del cáncer. O sea, aquí es que empieza desde la investigación más básica, buscando nuevos fármacos, buscando dianas terapéuticas, buscando tecnologías diagnósticas para mejorar y para conocer el cáncer en los pacientes en profundidad, hasta el extremo de la investigación clínica, como son los ensayos clínicos o como son devices, aplicaciones, calidad de vida de los pacientes. Podemos cubrir todo el espectro de intentar mejorar la vida de los pacientes con cáncer, que es lo que nos inspira y por lo que estamos. Así que es un modelo verdadero de Comprehensive Cancer Center, donde desde el principio hasta el final se hace la investigación y se trata a los pacientes, sean pequeños, sean bebés, sean adolescentes, sean señores y señoras mayores. Así que es un buen modelo para continuar diciendo que estamos satisfechos con lo que hemos llegado, pero eso no nos hace parar ni un minuto en volver a innovar y a mejorar. Siguen haciendo falta pues, muchos fármacos y otros tratamientos para conseguir mejorar esas cifras que van poco a poco mejorando, pero hay muchísimos pacientes y familias padeciendo todavía. Santiago, ¿quieres...? Yo un par de palabras también sobre la tecnología esta de NGS, ¿no? Que es muy importante también en la directriz del CAF Salud, no solamente para la identificación de biomarcadores que son tractable, que pueden ser tratados, sino también para diagnóstico molecular, porque para nosotros, tanto en sarcomas, tumores cerebrales y, por supuesto, en tumores hematopoyéticos, es muy importante el estudio molecular para llegar al correcto diagnóstico, que, como decía al principio, es fundamental para saber a quién, qué tipo de lesión estás tratando de tumor, ¿no? Y también con NGS es una cosa, un reto que tenemos también, yo creo, por delante, una vez que ya identificamos qué tipo de tumor es, qué biomarcadores hay que pueden ser tratados, es estudiar los factores de resistencia, que se sabe que hay muchos también contra las dianas terapéuticas actuales, ¿no? Hay trabajos que hablan incluso que casi un 60% de los pacientes donde se identifica una diana terapéutica tiene concomitantemente también factores de resistencia, con lo cual esto no lo hacemos todavía de rutina, y yo creo que será muy importante para minimizar efectos secundarios y el coste, lógicamente, de esos tratamientos. Pero dicho esto, y en relación con tu pregunta, ¿cómo lo ver en otras partes de España? Pues con envidia. La verdad, yo ya lo he comentado pues, en Valencia, en Madrid y en otros sitios, y están deseando hacer algo parecido, pero... Y de hecho ya tiene alguna normativa en Andalucía, en Valencia, pero les está costando mucho empezar, y yo creo que es un problema de que hay mucho ego, ¿no?, en el mundo, en casi todos los mundos, ¿no? Y yo creo que aquí en Cataluña al menos hemos sabido pensar más en el sistema público, ¿no? En los pacientes y menos en nosotros mismos, ¿eh? Digo porque todos estos proyectos de digitalización y corporativos y también molecular que empezaban en el LICS inicialmente, antes que en el CAF Salud, fue de abajo arriba con el apoyo de la administración, sobre todo del doctor Argimon, ¿no? Y sin egos. Yo creo que es un problema de egos. Y en Madrid van a tener muy difícil probablemente por un tema de egos. Es decir, hay que pensar más en el paciente y no pensar yo voy a hacer todo, ¿sabes? Pero aquí una de estas, esta directriz del CAF Salud, como decías tú, sectoriza de alguna forma los estudios en 5 centros, al menos lo que son tumores sólidos y hematológicos, con un territorio asignado. Pero no es cuestión de que nosotros nos quedamos al paciente ni las muestras, sino simplemente hacemos el estudio, lo compartimos y el paciente vuelve a su hospital y es tratado
con su oncólogo y el patólogo integra los datos, etc. Es un win-win claramente, ¿no? Bueno, nos gustaría mucho que... Escuchando a los doctores, claro, yo llevo poco, llevo un año y un mes, y lo que voy escuchando, claro, yo me siento un privilegiado. Yo desde el primer día entré en este tratamiento y, claro, mi vida es prácticamente igual que la de antes. Es decir, yo empecé, igual sí que he pasado tres primeros meses muy malos, pero luego ya hago vida totalmente normal. Escucho todo esto y comparto a veces con algún otro paciente y realmente... pasar por otro tratamiento o otra manera de tratar mi cáncer, claro, mucha gente me dice, te veo muy positivo, positivo igual por el proceso que yo estoy siguiendo. Claro, el verme en otra situación, pues seguramente sería mucho más complicado. Está claro que todo lo que queremos es curarnos, pero claro... Yo tengo un día a día muy bueno, tengo una calidad de vida que hace poco estuve con un constipado, estuve 2 días en cama y decía, esto no lo quiero. Eso prácticamente con un cáncer que tengo, con metástasis, yo no lo he vivido. Que estabas fent una carrera, no? Estabas fent una marató, vas acabar la marató i vas tindre un... Sí, sí, jo em trobava molt bé, jo estava preparant curses de muntanya, vaig arribar de córrer, i vaig tossir sang. Jo tinc el Garmin d'aquell dia, tinc una hora i mitja, tinc 164 de mitjana de pulsacions i tinc 194 de... I aquell dia vaig tossir sang i perquè estava encostipat. Vaig anar l'endemà i em van dir, això fa un any, em van dir que tenia un càncer amb metàstasis. O sigui, jo no havia tingut cap altra... És que res, em trobava genial. I a partir d'aquí, doncs, tot localitzar a la doctora, que això va ser... Ella ràpidament m'ho va comentar, em va dir que veiem el meu historial. Jo no he sigut mai fumador i em va donar l'esperança que em trobaria... Em va trobar l'EGFR. I llavors ja vam començar aquí a Vall d'Hebron amb aquest tractament. Perfecte. I això comentaves abans, no?, que parlant amb altres malalts, a vegades que... El diagnòstic de tindre un tumor de pulmó que suposa quimio i canviar completament la teva vida, en aquest cas. Clar, jo mai he empitjorat a nivell físic. Jo m'he vist molt bé, inclús per meus anys allà quan estàs al tractament. Jo, el tema càncer, mai ni he tingut ningú al voltant ni m'havia interessat ni res. Clar, el meu desconeixement... Crec que va ser, per això els primers 15 dies va ser el pitjor que em va passar. Però clar, jo em trobo bé. Jo ara mateix, que duri molt. No sé si hi ha preguntes a l'audiència, tant d'aquí com a fora. Si hi ha algun comentari? Sí, comencem un torn de preguntes. Primer farem una pregunta de la gent que està presencialment. La gent que està online, sisplau, demano que escrigui al xat, si pot, el seu nom i la pregunta, i jo la formularé en veu alta. Gràcies. Alguna pregunta presencial? Això vol dir que ho hem exposat molt clar. M'ho ha explicat molt bé. I de moment, cap pregunta de la gent online. Podeu continuar una estona més amb el debat. Home, el que voldria també transmetre aquest missatge. Tenim la sort que la doctora Felip ara és la presidenta de la Societat Espanyola d'Oncologia Mèdica, però precisament ella, veient la implementació d'aquest programa a Catalunya, ha organitzat una jornada, posterior en el proper mes, en combinació, a més, amb la Societat Espanyola d'Anatomia Patològica, per fer una mica de lobby i pressionar que tinguem difusió d'aquest programa i que es pugui incorporar a altres comunitats autònomes. De fet, ja hi ha algunes que, com deia abans la doctora Mònica Hall, han contactat i intenten mirar com ho poden implementar en el seu territori. Pensem que tampoc és una tècnica complexa, la seqüenciació massiva. No és una tècnica que fora d'àmbits de recerca es faci servir àmpliament i això cada comunitat ha de mirar amb quins recursos compta i quins mecanismes de referència pot fer. Però sí que
Crec que és bo dir-ho, no? I a lo mejor també en Santiago pots dir alguna cosa, no? Que des de les societats científiques nosaltres hem pressionat des de fa molts anys a nivell ministerial, perquè això entri a la cartera de serveis, i a nivell de les comunitats, no? I la veritat és que tenim la gran sort que en la nostra comunitat aquest guant es va recollir, tant pel CatSalut com pel Pla Director d'Oncologia, i com deia també el doctor Ramon y Cajal, no? Per la nostra institució, per l'ICS, no? I ho vam poder implementar molt abans, no? Però realment això també demostra que el camp de l'oncologia, no? El camp del diagnòstic i del tractament de tots tipus de càncers, millora contínuament. I crec que és molt important, doncs, que aprofitem també de dir quant important és investigar. La medicina que tenim avui, sense cap tipus de dubte, és gràcies al que hem fet els últims 15 anys i la que teníem fa 15 anys dels 15 anys anteriors. I la medicina que tindrem d'aquí 15 anys, tot depèn del que vulguem investigar ara. Aquest és un gran hospital investigador, amb els dos instituts de recerca, amb la BIR i amb el BIO, amb tots els professionals, però bueno, això no pot quedar amb aigua caiguda, no? S'ha de finançar la investigació, tant amb recursos públics com amb recursos privats. A vegades costa a la població, no?, d'entendre que el que tenim avui no ho teníem fa 15 anys. De fet, quan tu ets un cas paradigmàtic, vull dir que la teva malaltia fa uns quants anys només hi havia quimioteràpia molt tòxica i malauradament no massa efectiva. No? Bé, no sé si ja mira el doctor Comella. Ah, perfecte. Jo tinc una pregunta pel doctor Moreno. Yo te quería preguntar, Lucas, en el caso de las niñas y los niños, ¿cuándo crees, o sea, cuál es la apuesta de la medicina de precisión? ¿En primera línea, cuando los niños y las niñas empiezan a no responder? Porque realmente al principio son relativamente buenos respondedores, ¿no? ¿Cuándo creéis que va a ayudar más la implementación de los programas de medicina de precisión en el caso de los peques? Pues todavía tenemos que investigar mucho porque las alteraciones que encontramos con el NGS explican parte de los tumores y de las leucemias de niños y niñas, pero no lo explican todo. Hay muchos otros mecanismos epigenéticos o más complejos que no explican muchos de estos tumores. A día de hoy en muchos casos hay un buen tratamiento con quimioterapia, con radioterapia, y lo que tendremos que intentar es poner nuevos fármacos para dejar de dar quimioterapia y radioterapia, y la mayoría de los nuevos fármacos los incorporamos cuando no funcionan los primeros tratamientos. Pero por eso es importante ese esfuerzo de investigación para conseguir implementar otras tecnologías que nos ayuden a entender mejor los tumores de los pacientes y desarrollar nuevos tratamientos. Todavía no hay muchos fármacos aprobados en pediatría. Muchos accedemos a través de ensayos clínicos y con todo el programa de investigación, pero también hay que avanzar en conseguir el acceso a estos fármacos y implementarlos lo más pronto posible. Hola, yo quería saber los tiempos, o sea, desde que llega el paciente hasta que empieza el tratamiento, o sea, cómo son los timings. Contestar a tots. Els timings són molt ràpids. Mira, quan fèiem aquests projectes des de la vessant d'investigació, i segur que la següent taula també la doctora Vivanco us durà la seva, parlo de molts anys enrere, ens plantejàvem fer que el temps mínim, que el temps màxim fos de 3 setmanes entre que el malalt venia, teníem la biòpsia, fèiem la seqüenciació, fèiem l'anàlisi bioinformàtic, fèiem el molecular board, no? El que es diu el comitè per discutir per cada malalt quina és la millor alteració i donar el tractament. No? Avui en dia jo crec que podem dir que estem en 2 setmanes. En 2 setmanes és moltíssima feina perquè aquí s'han de fer molts procediments, no? I jo crec que això és una gran fita. Hi ha gent, molts investigadors, molts grups que fan seqüenciació massiva, però si no tens que prendre una decisió per cap malalt, a vegades triguen 4 mesos, 6 mesos en seqüenciar completament el genoma d'un tumor, no? I el genoma humà. Però nosaltres tenim una acció que fer, no? Dir-li al malalt quin és el millor tractament que pot rebre, no? I els temps que tenim són aquests que són molt bons. Això no vol dir que a totes les institucions siguin els mateixos temps, Nosaltres estem en els millors estàndards mundials amb aquest temps que tu comentes, no? Des del diagnòstic al tractament,
¿Cuántas muestras más o menos podéis tratar? Yo creo que sí, és bastant il·limitat. O sigui, la tècnica és il·limitada en quant al nombre de mostres. El que no és il·limitat és la valoració dels resultats, no? L'anàlisi bioinformàtic. Jo crec que, de totes maneres, pels malalts que hi ha en el nostre àmbit a Catalunya, no? La distribució que dèiem abans dels hospitals, això és una cosa que es pot assumir. Evidentment, amb un programa com aquest no solament es dota amb el que valen els reactius, no? Sinó que també es pensa en la infraestructura que es necessita, en el personal que es necessita, i això també des del Pla Director d'Oncologia es va seguint quina és l'evolució de les necessitats per poder-ho cobrir, no? Jo crec que això ho tindrem ben cobert, no? Però no. Santiago, no sé si vols dir... Tenemos capacidad para este año. Pensamos que vamos a llegar a más de 1.500 pacientes en estudio de NGS. De todo el territorio que nos corresponde, sí. Pero también hay un punto aquí interesante, y es que el coste, no hemos hablado de coste, esto va a salir más barato a la administración a corto plazo, porque estos estudios de NGS son más baratos que si haces dos o tres estudios o cuatro individuales clásicos que hacíamos hasta ahora. Es decir, que a corto o medio plazo también se va a economizar y se va a notar bastante. No solamente la excelencia en la calidad diagnóstica, el tiempo de respuesta, sino también a nivel de costes será un punto a tener en cuenta. ¿Sí? La paraula al doctor Comella, que és el director de la BIR. Gràcies, Josep. Jo volia fer algunes reflexions. Jo crec que és molt important que avui fem aquesta jornada, una jornada que no és la primera que fem, conjuntament amb aquesta visió integral de recerca, assistència, i al final de tot estic molt content que estigui el Juan aquí, perquè al final de tot, tot això ho fem pels malalts, pels ciutadans. I insistint una mica en el que estàveu dient, no? amb la importància de que la recerca que fem avui és el que s'implementarà, no només a Vall d'Hebron, sens dubte, sinó globalment és el que permetrà el benefici als malalts. Jo crec, voldria remarcar, no? que tenim grans reptes com a campus, no? i potser això ha sortit menys, però jo volia remarcar, no? la importància que té l'acreditació europea. Jo crec que això ens fica en un estàndard comparable en qualsevol altra institució. Crec que ens en sortirem, jo crec que en la pràctica diària ja estem en aquests nivells, però és molt important que hi hagi organismes independents que certifiquin això i aquesta és una feina, com ho has dit tu, de tots. I després també, sense cap mena de dubte, hem d'aprofitar les oportunitats que veiem a l'horitzó i això potser ho hem parlat menys, però jo crec a mi m'agradaria destacar-ho, no? Per un cantó, la Mission Cancer d'Europa. Jo crec que esperem moltes coses. Ahir fent doctora honoris causa a la Mariana Mazzucato a la Universitat Oberta de Catalunya, que és d'alguna manera, com sabeu, la inspiradora del concepte de les missions. I bueno, està costant una mica desplegar-la, però jo crec que si aprofitem aquest vent que ens vindrà, jo crec que Vall d'Hebron està molt preparat i molt predisposat a ser un dels grans actors europeus en aquest àmbit. I no per això hem d'oblidar una altra gran iniciativa que hi ha a nivell espanyol, que en realitat és doble, que és els dos centres nacionals, el Centre Nacional de Teràpies Avançades i el Centre Nacional de Medicina de Precisió, projectes impulsats dintre el marc del Next Generation per l'estat espanyol i que clarament i sense cap mena de dubte Catalunya té que apostar per ser el hub principal d'aquests dos centres. I crec, sincerament, no només Vall d'Hebron, el conjunt del territori, té que apostar claríssimament per posicionar-se i per ser, realment, i voler ser aquesta posició capdavantera que crec, sincerament i modestament, que tenim i que això hem de fer, sense cap mena de dubte, que tinguem una millor capacitat per poder diagnosticar i tractar els malalts de forma més immediata. Viure aquesta època és un autèntic privilegi. Sempre dic que a mi m'agradaria tindre 25 anys i acabar la carrera ara. Desgraciadament tenim l'edat que tenim, però sense cap mena de dubte, fins que puguem estarem impulsant aquest gran projecte que és Vall d'Hebron. Per tant, molt content d'estar avui aquí i felicitar-vos a tots i molt particularment estic molt content que haguem invitat un pacient. Haig de tancar la taula, però també tenim una gran sort de tenir l'edat que tenim perquè estem aquí en aquest moment revolucionari, no? de la medicina de precisió. Gràcies, Lucas, gràcies, Santiago, i sobretot, Juan. Moltíssimes gràcies per venir.
i compartir les teves vivències amb nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Hi haurà un centre de... Perdona, has mencionat un centre de medicina precisió? Sí? Sí? A mi ponme en una esquina, ponme en esta esquina. Molt interessant. Sobre o falta? Perquè l'Anna ha d'anar aquí. Sí, però... Sí, ja està, ja està. Gràcies. Hola. Perdona? Projectes, vale. Sí. Nous horitzons. Sí. És això, no? Molt bé, doncs comencem, si us sembla bé, la segona taula rodona. Quan preparàvem amb el doctor Tabernero i amb la doctora Felip la jornada i amb el doctor Moreno, pensàvem que volíem anar una miqueta més enllà, que volíem centrar la jornada en aquests dos focus, la medicina de precisió, de la que hem estat parlant abans, i en aquesta segona taula ens volíem apropar a una miqueta més enllà, obrir horitzons, com deia també el doctor Comella, i començar a parlar de recerca innovadora que estem fent al campus, en altres línies de recerca, i que pretenem, de les que pretenem ser hub aquí a Catalunya en el futur. I per aquesta taula llavors ens acompanyen el doctor Francesc Bosch, que és el cap de servei d'hematologia d'aquí, del campus, i també el cap de grup d'Hemato Experimental del Bio, l'Anna Vivancos, que és la cap de grup de genòmica, de càncer del Bio, la Cristina, us les presento per ordre, la Cristina Casal, que és infermera oncològica i que per nosaltres també és molt important que estigui aquí perquè ens importa molt aquesta visió també de cara al futur, i la doctora Ivane Abassolo, cap de grup també del BIR, en aquest cas, del grup de direccionament farmacològic. Jo el que us voldria preguntar primer, el doctor Comella de fet ja ho ha avançat, una de les coses per les que apostarem en el futur són les teràpies avançades, volem ser hub de teràpies avançades, i en aquest cas, Francesc, jo et voldria preguntar una miqueta, voldria que ens apropessis una miqueta a les noves tecnologies, a les noves estratègies terapèutiques en càncer en aquest sentit, perquè la gent doncs, que no ho coneix entengui una miqueta de què va, i després seguim parlant una mica del tema. Et faig preguntes més relacionades amb la clínica. Molt bé, gràcies Anna, bon dia a tothom. Potser teràpies avançades en hematologia és parlar de CARS. Exacte. Parlar de CARS. Sí. La història dels CARS és una història fantàstica perquè és una barreja d'innovació, de recerca molt, molt avançada i també de valentia de gent que va aplicar aquesta recerca a la pràctica clínica. Per la gent que no ho coneix, teràpia CAR significa agafar linfocits d'un pacient, modificar-los genèticament i fer que aquests linfocits reconeguin el tumor. Els tumors tenen sistemes per escapar del reconeixement immunològic i el que fem és pues, potenciar aquest sistema immunològic que reconegui el tumor. És una recerca que va començar ja fa molts anys, aquest concepte fa 25 o 30 anys que... Et volia preguntar, no? Que arrenca, quan ens remuntem, si realment... 25 o 30 anys
Hi havia problemes tecnològics per fer la modificació genètica, que no m'extendrem això, i de fa uns 10 anys es va començar a aplicar el primer pacient. En aquests moments hi ha indicació en el nostre país per quatre tumors, uns que ja porten un temps, que és el limfoma de cèl·lules grans, leucèmia aguda linfoblàstica, tant adulta com pediàtrica, i recentment un tipus de linfoma, que és el linfoma de cèl·lules de mantell i el mieloma múltiple. Quatre malalties que hi ha indicació de tractament car. I com dic, és una història fantàstica. En aquests moments aquestes teràpies ofereixen una curació en malalts que no tenien cap sortida, una curació del voltant d'un 40%. De fet, ahir hi havia un article a Nature, un article de divulgació d'aquests que posa Nature explicant el primer pacient tractat fa 10 anys amb una leucèmia aguda linfoblàstica que es segueix curat i era un pacient que estava perdut. O sigui que ofereix unes possibilitats de tractament sensacionals. Com estem aquí, formem part dels 7 centres selectes a Espanya que poden tractar CAR. Segurament aquesta llista s'ampliarà properament, però ara de moment estem allà. I en aquests moments hem avaluat uns 400 malalts i hem tractat 200. Aproximadament 200, som el primer centre a Espanya amb tractament, amb nombre de pacients. Una tercera part són assajos clínics i la resta són malalts tractats amb la seva indicació. Per tant, estem molt top amb aquesta història. I aprofito per dir que aquest tractament té certa toxicitat, jo diria que una toxicitat menor, però requereix la intervenció de molta gent, no sols els hematòlegs, sinó molts grups que han de participar, el banc de sang i teixits, farmàcia, ha de participar immuno, ha de participar neuro, perquè hi ha neurotoxicitat, és a dir, que necessites un equip multidisciplinari, és un exemple de tractament multidisciplinari tractant això. No? I doncs aprofito per agrair a tots aquests que participen perquè ens fan que estiguem número 1 a Espanya en tractament d'aquest tipus de malalties. En què es centra la recerca ara mateix? La recerca, hi ha dos línies de recerca amb CAR. Una és trobar nous constructes, o sigui, noves dianes per tractar CAR. Això és un tipus de recerca que, sobretot, ja porta molts anys i està molt avançada, sobretot als Estats Units. I després, assajos clínics, és a dir, moure la teràpia CAR no amb malalts resistents, sinó amb línies més anteriors en l'esquema de tractament, en els algoritmes de tractament. Per tant, obrir l'espectre, no? Sí, i de fet, l'últim congrés americà ja s'han presentat dades en què es fa servir en segona línia i és superior a la teràpia estàndard. O sigui que és molt possible que aquestes teràpies vagin progressant amb la seva indicació a línies més anteriors i potser acabem començant a tractar els malalts amb teràpia CAR d'aquí un futur. Elena, jo li volia preguntar, la recerca que fa el grup de l'Anna, de fet, està molt relacionada amb la primera taula rodona, no? amb els programes de medicina de precisió, però jo voldria que ens expliquessis una mica, que ens obrissis una mica l'horitzó, que ens expliquessis una mica cap a on anem, quines possibilitats ens donarà la biòpsia líquida, no? En el futur, una mica per aquí. Bueno, primer de tot, agrair, no? que m'heu convidat a participar en aquesta taula. Nosaltres portem doncs, uns quants anys amb l'NGS, me'n recordo amb l'Enriqueta, no? Potser no? Trobant pacients amb l'EGFR ja fa molts anys. I, no? I el fet de veure com això ara és una rutina, i com s'ha implementat i com ja tothom pot accedir-hi, és un orgull. I la veritat és que això és un, no? és un avenç important i demostra una mica el que acaba passant sempre, que és que de la recerca, no? com deia el doctor Tabernero, de la recerca acaba impregnant-se, no? tot allò que realment és útil i que funciona, s'acaba portant, no? cap a la rutina, cap a que, no? un ús més generalitzat. I en aquest sentit, bueno, formar part de la, no? de la primera onda, no? de la primera experiència, doncs és un plaer i sempre ens encanta estar, no? compartint i aportant. Doncs ara mateix, des de la part més de la recerca translacional, més de la part d'això, de com està l'horitzó,
seguim desenvolupant tests i proves que ens ajudin amb els tumors, però efectivament el camp de la biòpsia líquida dintre dels tumors sòlids ens ha obert un altre cop, no? Així com la NGS fa 10 anys ens va suposar obrir un món nou que era poder seqüenciar els tumors dels pacients i trobar-hi els biomarcadors, la biòpsia líquida uns 6-7 anys més tard ens ha suposat un altre cop obrir horitzó i ja no només poder trobar els biomarcadors en els pacients, que és una de les coses que es pot fer amb la biòpsia líquida, sinó començar a plantejar nous reptes dintre de l'oncologia, jo diria, dintre de com es tracten els pacients, si estan sobretractats, si no arribem prou, monitoritzar-los. Hi ha tota una sèrie d'aspectes que abans, des del punt de vista genòmic, no es podien considerar i que la biòpsia líquida ara ens permetrà, no?, fer un nivell de seguiment. No? Probablement amb tumors, no?, del sistema hematològic això era més... No? Ha sigut sempre, clar, per definició, ells, no?, sempre han sigut biòpsia líquida. Sempre han sigut molt líquids. No? Però això en els tumors sòlids ara jo crec que està obrint camps nous, no?, i assajos clínics... l'oncòleg s'està començant a preocupar si a lo millor pot deixar de tractar amb una quimioteràpia tan agressiva els pacients que no ho necessiten, per exemple. La biòpsia líquida ens pot ajudar a desescalar certs tractaments, a escalar altres tractaments. O sigui que ens està obrint nous horitzons, jo crec. I en aquest sentit ja estem invertint bastants recursos des del meu laboratori i estic convençuda que quan provem que això funciona bé i que pues, tindrem l'orgull, no?, de veure com s'implementa a la rutina. Estic convençuda que això arribarà. Jo crec que aquest missatge que deies, Anna, és un missatge que és comú, no?, als tres eixos que us volíem presentar. El fet de com una recerca molt, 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 molt incipient està arribant ara, no?, a donar aquest fruit i bueno, veure-ho és realment un goig, no? Ivane, háblanos un poquito de nanos, de nanomedicina. Yo te quería preguntar, explícanos un poco las ventajas y las desventajas, porque la nanomedicina también, ¿no?, está llegando a un punto, ¿no?, de implementación exponencial y brutal. Hasta hace unos años, ¿no?, pues se mantenía a nivel de laboratorio, de recerca en laboratorio, y es ahora, ¿no?, cuando está explosionando y se está haciendo una aposta seriosa, sí, ¿no?, para las nanos. Explica'ns quants medicaments, quantes nanofórmules hi ha ara, per exemple, aprovades com per aterrar-ho, no?, i tenir una idea i també doncs, quines avantatges o desavantatges doncs, ens pot oferir respecte a fàrmacs convencionals, no?, o fàrmacs que podem recuperar, no?, a través de la nano. Gràcies, Anna. Sí, és una bona pregunta i bueno, estava també molt agradecida que m'hagués invitat aquí perquè realment en el campo de la oncologia la nanomedicina ha sido donde más ha disparado en este sentido, ¿no? Empezó desde la encapsulación de agentes quimioterapéuticos convencionales hace 20 años y ha abierto toda una ventana de posibilidades. Inicialmente simplemente se trata de reducir la toxicidad y aumentar la eficacia de fármacos que ya se conocían y estos eran lo que entendíamos nanopartículas de primera generación, pero ahora ya estamos en nanopartículas de segunda y tercera generación en aplicación clínica. Entonces, en estos momentos aprobados en el mercado hay más de 50 nanomedicamentos, la mayoría de los cuales se utilizan, de hecho, en el cáncer, pero son cada vez más. Las ventajas que tienen en este sentido es que la nanotecnología permite formular de una manera distinta medicamentos que ya estaban desarrollados y, por tanto, avanzan mucho más rápido en la investigación preclínica y también en la investigación clínica. Pero después... ¿Quién es el time frame? Realmente un medicamento tardas, o un fármaco pequeño, tardas 10 años en cubrir el proceso. O sea, dice que con el uso de la nanotecnología puedes reducir esto en una tercera parte o incluso a la mitad, depende del caso. Entonces, esto es una gran ganancia para las empresas que invierten ahí, para los médicos y que están allí, pero sobre todo para los pacientes, ¿no? Porque ven que está más cerca un tratamiento más óptimo a sus patologías, ¿no? Y lo que quería insistir también es que nosotros, por ejemplo, en el laboratorio, y no somos el único grupo que hace investigación en nanomedicina en el Valdebrón, hay otros que ya están desarrollando nanomedicamentos, como el grupo de Víctor Puntes, apostamos ya por las
por las nanopartículas o las nanomedicinas de tercera generación, donde podamos hacer un tratamiento más personalizado, pero donde podamos combinar la imagen, por ejemplo, y el diagnóstico precoz con la terapia, ¿no? Y ahí es donde queremos que nuestro grano de arena un poco al desarrollo va encaminado en este sentido. M'agradaria ara que parlessis tu, Cristina. La veritat és que crec que tot el campus fa una aposta molt seriosa per la recerca en infermeria. Us considerem, jo crec, pivotals per la feina que es fa des dels laboratoris, però també des de la feina assistencial. I a mi m'agradaria que ens donessis una mica la teva visió i que ens expliquessis com sentiu vosaltres la vostra missió i quina és la vostra visió i quines són totes aquelles coses cap a les que esteu avançant. Esteu fent una feina impressionant i jo crec, ens agradaria que la compartissis amb nosaltres. Gràcies per la invitació, sobretot. Y bueno, yo creo que es evidente que estamos ante un momento de revolución, ¿no?, en el campo de la oncología y que el avance en las terapias de los últimos años ha sido meteórico. La enfermería, ¿cómo se actualiza delante de esto, ¿no? Nuestros cuidados han tenido que actualizarse a las nuevas terapias que de una manera precoz, desde un descubrimiento en un laboratorio, pasan rápidamente a un ensayo fase 1 o fase 2, ¿no? Nuestras necesidades de cuidados a los pacientes también cambian y nuestras unidades de ensayos clínicos se ven afectadas ante esto, ¿no? La enfermera de ensayos clínicos es una enfermera con una gran capacidad de adaptación, que tiene una gran empatía con pacientes que aún vienen con ciertas dudas y ciertos estigmas de lo que es un ensayo clínico, pero sobre todo con una capacidad de formación continuada muy potente, ¿no? Por la actualización constante de protocolos, de nuevas partículas y de nuevos estudios que día a día van cambiando nuestra manera de trabajar, ¿no? Todo esto nos ha abierto un camino, ¿no?, porque las terapias han cambiado mucho a lo largo del tiempo. Antes hablábamos de quimioterapias de estándares y estaba todo como muy cuadriculado. Ahora hablamos de la inmunoterapia, ¿no?, donde nuestro propio sistema inmune ataca a los tumores, o del estudio y el desarrollo de la biología molecular y del genoma, ¿no?, que nos hace terapias dirigidas con unos síntomas y unos efectos secundarios muy diferentes a los que habíamos tratado hasta ahora, ¿no?, que nos hace trabajar para el control de toxicidades y la adherencia a tratamiento, que ha cambiado estratosféricamente de hace 10 años, no hablamos de 30 años. En los últimos 10 años el papel de la enfermería ha cambiado, porque ya no tratamos solo con quimioterapia, tenemos terapias dirigidas, tenemos inmunoterapia y la calidad de vida del paciente también ha mejorado, ¿no? ¿Cuál es? Entiendo que todo este avance posa la infermeria al centre realment de l'èxit, ¿no?, de la implementació d'aquestes terapias. Entonces, ante el momento álgido que vivimos en el que ha aumentado tanto, ¿no?, el número de ensayos clínicos que tenemos en el centro y que la exigencia cada vez es mayor, porque los ensayos clínicos cada vez son más complejos, con monitorizaciones a los pacientes más específicas y con tratamientos o administraciones de fármacos muy, ¿no?, muy exhaustivos, nos ha generado la necesidad de crear nuevos perfiles en enfermería. Ya no solo sirve la enfermera asistencial que habíamos entendido hasta ahora, ¿no?, que tiene un trabajo de codo con el paciente, sino que hemos tenido que generar nuevas figuras que nos complementen una atención integral al paciente, ¿no?, como puede ser la Operational Research Nurse, que nos hace todo lo que es la gestión de documentación, el enlace con el sponsor, ¿no?, para garantizar una calidad asistencial y una fidelidad de lo que es el ensayo clínico, o la Translational Research Nurse, que ha hablado, ¿no?, la doctora Vivancos, de la biopsia líquida. Es un grupo de enfermería muy potente que se ha creado para la extracción, manipulación y registro de las biopsias líquidas, ¿no?, lo que nos permite tener una monitorización de la evolución del tumor a lo largo de la enfermedad. Y todo esto lo que nos genera es oportunidades hacia los pacientes, ¿no?, y enfermería se siente muy partícipe de esto. Yo creo que los retos a partir de ahora a nivel profesional es qué nos vamos a encontrar, ¿no? Estamos viendo pacientes que cada vez viven más años, viven con una mejor calidad de vida, entonces yo creo que el reto a partir de ahora, creo que de todos los grupos, es trabajar en cómo vamos a gestionar esto, ¿no? Pacientes, en qué recursos sanitarios van a necesitar, qué cuidados por parte de enfermería van a necesitar y cómo vamos a trabajar con todo esto, ¿no? Yo creo que la clave del éxito de todos los equipos que trabajamos en bio o en cualquier unidad de oncología es el trabajo en equipo multidisciplinar, ¿no?, y sobre todo con un único objetivo común, que es el bienestar de nuestros pacientes. Gracias, Cristina.
Jo crec que has mencionat, de fet, un altre punt molt important, no? La multidisciplinaritat, sí, de totes, les, de totes les estratègies de les que estem parlant, no? Crec que és clau. I crec que també ha sigut un canvi de paradigma, no? En la manera de treballar, aquesta manera de treballar individualitzada, aquesta multidisciplinaritat. Jo crec que podem obrir un torn de paraules, si voleu. Gràcies. Obrim un torn de paraula primer per la gent que està presencial i la gent que està online, sisplau, si algú vol fer alguna pregunta, que l'escrigui al chat i jo la fem en veu alta. Gràcies. Hola. Bueno, jo volia dirigir-me a la Cristina, parlant d'infermeria. Jo crec que has mencionat molt bé tots els perfils i les oportunitats que estem tenint les infermeres amb tot això dels assajos clínics. Perdoneu. Però m'agradaria saber, perquè jo crec que nosaltres tenim un privilegi al treballar en aquesta institució que és tan gran i que ens dona tantes oportunitats, però crec que en altres centres no tenen l'oportunitat de treballar de la mateixa manera, és a dir, amb infermeres tan especialitzades ni amb unitats tan dividides. I m'agradaria saber si tu consideres que la infermera d'assajos clínics ha de tenir una formació específica o algun trajecte de formació específica en oncologia, en assajos clínics o algun tret diferencial. Sí, està connectat, sí. Crec que, sens dubte, això és la clau de l'èxit, no? Jo crec que a un metge ningú li dubta que l'especialitat és necessària, perquè crec que en l'especialitat està l'excel·lència de les cures, no? Una infermera no pot saber de tot. I més en un camp tan específic com és l'oncologia, que engloba moltes malalties, no és una malaltia només, i els assajos clínics, que és un continu de nous protocols i de nous coneixements, no? Sense anar més lluny, nosaltres dintre del bio tenim 3 unitats d'assajos clínics perquè entenem que cadascuna d'elles tenen la seva especificitat i no podem saber de tot. No? Està fase 1, fase 2 al general i fase 2 de mama, ginecologia i melanoma, cada una d'elles amb les seves particularitats i els seus coneixements concrets. Jo crec que sí, sens dubte, per poder oferir una assistència de qualitat i amb seguretat al pacient, és vital que la infermeria tingui un coneixement específic del tema. Hola, bon dia. Aquesta pregunta també és per la Cristina. Des del punt de vista de la infermera d'assajos clínics, la part col·laborativa en tots els assajos, però com creus tu que a part podríem potenciar el que és la recerca en cures infermeres orientades al pacient? Doncs el que he dit abans, ens trobem amb tractaments que la necessitat de cures del pacient ha canviat, no? Les adherències al tractament són diferents, les toxicitats són diferents, fins i tot la manera d'administrar els tractaments són diferents, no? Jo crec que les nostres investigacions o la nostra recerca ha d'anar dirigida a això, no? Maneig de les noves toxicitats, maneig dels nous tractaments, com millorar l'adherència als tractaments, que els assajos clínics sí que és veritat que moltes vegades al principi costa perquè són moltes visites, no? Tractaments complexos, amb molts dies seqüenciats, i crec que el paper de la infermera aquí és clau, no? Per poder aconseguir l'èxit de l'assaig clínic i com arribat el dia aquest fàrmac es pugui aprovar, no? I sobretot que aquest pacient visqui aquest procés amb qualitat de vida i bé, no? Jo crec que ara el nostre principal motiu de recerca ha de ser això, fomentar els nous coneixements que hem tingut, que tenim com molt clars el que és una teràpia estàndard i què ha de fer una infermera oncològica davant de tot això, però crec que venen nous reptes, amb noves maneres de tractar el pacient, i és el que dic, pacients que viuran més anys, que tindran més cosetes, perquè no, els efectes secundaris dels tractaments o el que puguin anar sorgint ens faran haver de tenir una visió molt més integral del pacient, no? Veiem en 3 o 4 o 5 anys i podem parlar de tot el que va passar. Ojalà. Segur que sí. I crec que tenim el nostre...
Gràcies. Bé, bon dia a tots i a totes. Avui, 4 de febrer, una data per recordar, evidentment, amb aquests temps convulsos d'epidèmies, una de les epidèmies que no podem oblidar mai, de les principals, és l'epidèmia del càncer, no? Que, com tots sabeu, doncs fa 10 milions de morts a l'any al món, al voltant de 10 milions de morts a l'any. Això, consultat directament d'internet, vol dir que estem amb 14 milions de nous casos a l'any, de diagnòstics nous, i realment això és una cosa molt, molt impressionant. Per tant, el 4 de febrer s'ha de recordar com un dia de reflexió i un dia d'una jornada mundial contra el càncer que, evidentment, els auspicis de l'Organització Mundial de la Salut, del Centre Internacional per la Investigació del Càncer i de la Unió Internacional contra el Càncer, no? Com sabeu, els organismes que fan d'auspicis d'aquesta jornada. I com no podia ser menys, en una casa com la nostra, que té un altíssim compromís amb aquesta patologia, doncs ja és la tercera jornada que, a motiu del Dia Mundial contra el Càncer, doncs aplega els nostres professionals, els pacients, els investigadors, la gent del VIR, la gent del BIO, tots els professionals, infermeria, esteu tots, estem tots involucrats. Li hem de donar el vol que mereix perquè el problema és important, no? I, per tant, des de la direcció és evident que l'oncologia i el càncer en el seu conjunt doncs, tenen una importància cabdal i no ho podem mirar d'una altra manera. No? És evident que el lema de diu què pot fer cada un individualment per aquesta epidèmia, no? I què podem fer com a institució. Ja sabeu que és evident que hi han hagut molts avanços i que vosaltres coneixeu molt millor que jo, però com a institució jo sempre he sentit la responsabilitat de lo que és aquest hospital i ho vull transmetre a tota la gent de la casa. No? Aquest hospital no actua com un hospital qualsevol. En aquest hospital la gent el mira de fora amb una esperança diferent, no? Una esperança afegida. L'hospital té un valor afegit per molts dels nostres ciutadans i molts dels nostres pacients. I, per tant, això ens afegeix pressió a tots, no? Des de la direcció fins a l'últim de vosaltres, una mica per mirar de donar una resposta i una resposta adequada a totes aquestes expectatives. I, per tant, això l'hem de sentir. Jo el sento i el faig meu. I, per tant, i crec que és el gran d'aquesta casa. No? Una de les coses que fa gran aquesta institució, ara estava parlant per un altre tema, diu, no? El flux de crítics, per exemple, amb motiu de la pandèmia, doncs hi ha dos hospitals, no? Hi ha dos tipus d'hospitals. El nostre, o els hospitals com el nostre, que mai surt un malalt quan entra, sinó que se'l tracta aquí, mai derivem un malalt, i que solucionem tot el que es tingui que solucionar i no tanquem mai res. I després hi ha altres institucions que no poden arribar a aquest nivell. Aquesta és la diferència, no? Tenim una gran institució en la qual no és que ho digui algun celebrat des de la tarima, no, ho pensa la gent, se la mira la gent d'aquesta manera, i no a Barcelona només, la mira des de l'altra punta del país. I, per tant, aquesta responsabilitat jo la vull compartir amb vosaltres. No? És evident que els avanços, sobretot en la medicina personalitzada, que n'haureu parlat, la medicina de precisió i tot això que ens fa que la teràpia del càncer doncs, estigui molt capdavantera amb un coneixement, amb una manera de fer medicina personalitzada que encara té recorregut, però vosaltres aneu una mica capdavanters i, per tant, jo crec que aquí cada vegada més hi haurà noves oportunitats i això encara ens aprofundeix més en aquest paper que té l'hospital una mica d'oferir el que altres no poden oferir. No? En definitiva, nosaltres tenim el compromís d'oferir l'excel·lència, des d'una perspectiva de millora continuada, sempre oferir l'excel·lència. I això el fem perquè tenim talent, tenim la determinació, l'esforç i la manera de fer que ens possibiliten que puguem fer tot això. No? Jo crec que us animo a continuar amb aquesta línia. Crec que aquesta tercera jornada, coincidint amb el Dia Mundial del Càncer, ha arribat per quedar-se. Crec que és bo que una vegada a l'any fem aquesta sentada per fer alguna reflexió sobre el que està passant i una miqueta ens situï a tots una mica quin camí hem de seguir a partir d'ara. No?
Jo no voldria insistir més, sé que hi ha molts temes que es podria parlar molt d'aquí, de, bueno, de tot el que ha passat amb la pandèmia, potser el retard amb els diagnòstics, sé que això té un impacte i ens preocupa, també ens preocupa com a institució i mirarem d'influir perquè tot això es normalitzi quan abans millor. També sabem de dèficits que hi ha doncs, amb l'screening, no? L'screening encara té recorregut per fer amb molts tumors, com tots sabeu, i tot això que troba dificultats i les té, però que realment també haurem de mirar d'influir perquè puguem treballar més des de la prevenció, que també té aspectes que podrem millorar, no? En definitiva, jo no us vull cansar més, crec que la part científica ja l'heu desenvolupat vosaltres molt bé. Jo només me queda donar les gràcies en primer lloc als nostres pacients que depositen la confiança en nosaltres i ens fan grans i parlen bé de nosaltres i, per tant, contribueixen a aquest paper que té la nostra institució. Sobretot gràcies a tots els professionals, no? Els professionals que esteu involucrats en això. Sense la gent, l'hospital està buit, no? I, per tant, és la gent el que faran aquesta institució. En definitiva, companys, companyes, gràcies per la feina que feu i donem per concluïda aquesta jornada. Gràcies a tots.